La veritat és que el projecte de l'Audanson va ser molt curiós com va sortir. Jo, fa molts anys, no? Fa exactament 6 anys que va sorgir, vam tirar endavant aquest projecte. Tot va començar, jo sent productor de música, encara no titulat, però sí, ara ja sí que soc productor titulat. Tot va començar així, no? Amb una espècie de hobby, una afició. I després hi havia el meu company, el Pol, que estava estudiant per tema tècnic de so i masterització i tot això, no? Doncs va sorgir ja fa uns quants anys, amb un cumpleanys, que estàvem en una granja muntant així una mica de música, l'Albert sabia ficar música, jo tenia algun altaveu del grup, i vam dir, ostres, podríem muntar un equip de música i jo què sé, aconseguir que això fos algo més que un hobby. I sí, a poc a poc ho van anar fent, els diners, jo què sé, no donen per a viure ni per a fer res, però donen per a comprar equip, i més o menys vam aconseguir... hem aconseguit anar-ho tirant endavant. Vam començar a la torre, amb una torre, després vam anar comprant un equip, després vam anar fent concerts, vam anar comprant més equip, fins que vam arribar a tindre un equip suficientment gran com per a realitzar actuacions que econòmicament sortissin bé, i a partir d'aquí ja vam començar a produir vídeos, a fer cançons i tot, ja que teníem el tema econòmic el teníem bastant elevat, vam començar a créixer. Vam començar amb 2 altaveus, volent dedicar-nos només a so, i després vam passar a comprar més altaveus, unes quantes llums, després ens vam comprar micros, després una taula, després vam passar a comprar algo per a fer vídeos, imatges, o si vam comprar alguna càmera, després la vam millorar, vam comprar objectius, i ara més o menys intentem fer una mica de tot. Projecte que me siento més orgullós. En veritat, jo me sento orgullós en tots els projectes i me fan pena tots els projectes. Vull dir, com que no és una cosa professional, que ja hem sortit de la carrera i entrem a treballar en una empresa, més aviat a ser primer per aprendre, la majoria de coses, una vegada ho acabes, has après a fer allò, però veus com ho pots millorar i la pròxima vegada ho millores. Llavors jo crec que una de les últimes coses, l'últim videoclip que vam fer, crec que ja comença a ser una mica acceptable, no fa pena. El que estic bastant orgullós és de l'últim que he fet, que és de la meva nova cançó, una cançó incorporada dintre del meu CD, és la de Welcome to the New World. La veritat és que aquell videoclip, la producció va ser... ens va sortir bastant bé, penso jo. També a les redes socials també va triomfar bastant. I que realment, us la recomano, per cert, realment molt bé, sí, molt orgullosos del resultat. Jo soc partidari sempre de no pensar en el futur, pensar més en el present i de dir, què vull aconseguir ara, Ara vull aconseguir això. Sí que en vistes de cara a un futur, una mica a veure si sortiran més coses o... Primer de tot jo crec que és la idea que hauríem de mantindre tots, és aquesta. El futur se veu a Marc, però qualsevol cosa se veu a Marc. Però possible. Hi ha moltes discomòbils o molta gent que faci vídeos, però com de tot hi ha molta gent de tot. I llavors jo crec que el truc és fer-ho bé, i a veure si tenim la sort de trobar-nos algun client que ens pugui començar a portar una mica de diners i pugui començar a ser això una mica més seriós. Però jo ho veig possible treballar. Jo sincerament espero, perquè realment és una de les coses que més m'agrada, espero algun dia arribar a cobrar i viure d'això, però no se sap mai.